aquesta nit. Hi ha un grup, els integrants del qual no tenen més de 22 anys, pertanyen a la darrera fornada del rock català, el rock que es fa al nostre país i en la nostra llengua. Es van formar l'any 82 a Barcelona i han participat a la campanya titulada I més música de la Generalitat de Catalunya. Amb nosaltres aquesta nit volem presentar a la gent de Grec. El codi d'un nou llenguatge fins que tots ens comuniquem per mitjà dels ordinadors. No som músics com els d'abans, variacions fetes amb desgana, cop aquí, cop allà i ja està. No podem enganxar bé el ritme, no som músics com els d'abans, ja no tocarem al carrer, ni tampoc ho faríem ara, sense caure en una erecció. De fer quelcom d'interès. Tothom vol sempre ser el primer, però hem perdut l'imaginació. No som músics com els d'abans, variacions fetes amb aquí, cop allà i ja està. No podem enganxar bé el ritme, no som músics com els d'abans, ja no tocarem al carrer, ni tampoc ho faríem ara, sense caure en una erecció. Com els d'abans,
No som músics com els d'abans, la gent de Grec que ha presentat la seva cançó aquesta nit en el nostre programa.